Amb la col·laboració del Museu Etnogràfic, els alumnes de l'Escola Vedruna de Ripoll han iniciat el projecte El Museu al Carrer, que té per objectiu conèixer la història de la vila a través d'objectes rellevants alhora que s'incorporen les noves tecnologies com a una eina més d'ensenyament i aprenentatge. Pensem que l'escola no només ha de treballar dins les parets de l'escola, sinó que podem treballar amb agents externs de tot a ella. I realment el museu és una font de recursos impressionant i vam voler conèixer una mica els objectes que hi havia al museu. Els alumnes hi han participat mitjançant equips cooperatius que han investigat a través de les visites al museu i la cerca d'informació de la mà d'experts i familiars la història i el patrimoni de Ripoll. Aleshores, el que hem fet és geolocalitzar aquests objectes a dins del mapa de Ripoll. Aleshores, amb aquesta aplicació, el que intentem és que tothom, a través d'aquesta aplicació que es diu MHM, que es pot descarregar amb els mòbils, pugui veure el museu al carrer. És a dir, que amb aquests punts tingui informació de l'objecte, tingui vídeos explicatius d'aquest objecte, pugui veure fotos antigues, però alhora, que aquesta és la part innovadora, pugui conèixer i pugui veure aquest objecte en 3D. El projecte ha estat presentat al concurs MS Schools Student Awards, del qual ja n'és finalista i el 17 de juny es donaran a conèixer els guardonats.